ara sóc un alumne de tercera i estem fent coses d'animals. A català estem llegint un llibre, és aquest. Es diu Soc com sóc. A Medi estem fent un projecte d'animals en grup i cadascú ha triat un animal. I a Plàstica farem el dibuix de l'animal en gran. I és molt divertit. Adéu!